L'ésser humà és un animal que sap riure i sap fer riure. Ho deia Henri Bergson. El nostre convidat fa molt bé totes dues coses. Del talent en va fer ofici i l'ofici el va portar a ser empresari involuntari. Als 50 llargs no para de crear programes, acudits, podcast i quadres. Diu que per sobre de tot és comunicador. I té sentit, perquè l'humor necessita eco. Gràcies a ell, fa 34 anys que la paraula terrat té un significat de més. L'espai on van preservar la comunitat durant la pandèmia, però també l'univers de còmics que ha sacsejat la manera de fer riure. Ha disparat les nits televisives i avui fa gires per Sud-amèrica. Fem un parèntesi amb l'Andreu Buenafuente. Andreu, benvingut i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, vosaltres, per la invitació. Em fa molta il·lusió, però estic molt intimidat, perquè estic parlant amb un referent de la comunicació, l'entrevistador fent entrevistes a l'entrevistador per excel·lència, que podríem dir. Ja no hi ha referents, hi ha referències, però no passa res. Tot torna a començar, per tant, ara estic en un paper de xerrar tranquil·lament. Està molt bé. Te volíem parlar d'una cosa que ens importa molt, que encara que pugui semblar un tòpic, i és que l'humor és una cosa molt seriosa, en contra del que se pot arribar a pensar que és una frivolitat. Sí, no? Jo li dono molts toms, la veritat és que, com pots imaginar, tants anys dedicat a això, i sempre estic al voltant de la definició. Deia Groucho Marx que no hi ha res més avorrit que parlar de l'humor seriosament. Vull dir que, i sempre m'ho recordo quan em poso una miqueta transcendent, o faig teories, i m'ho porto a un territori de pensament, i al final és una pulsió tan autèntica, tan pura. És veritat que tu fas un ofici i per tant t'han pres seriosament, no? Perquè si no, jo sempre dic que tinc grans amics que són comedians no professionals, tots en tenim, no? Amics de sopar, de sortir, que dius, ostres, aquest si s'hi dediqués, no? Però és que nosaltres hem tingut la sort, alguns, de poder-nos dedicar. Bé, doncs, els respectes, més que de prendre't el seriós, respectes l'ofici, i quan ja veus que arriba molta gent, dius, home, això ho hem de fer bé. Però no perdre la frescor, això volia dir, no? Segurament l'humor és el que més reclama una certa frescor, no? I una certa capacitat de que no sigui del tot previst i que jugui, a més, fins i tot, amb una mica amb l'imprevisible. Bueno, jo faria extensiu a la comunicació en general. Jo cada vegada que em faig més gran i consumeixo més i he vist més valoro el comunicador o comunicadora que, com dir-te, no se li veu en els fils, no? La impostura, de vegades és una manera de parlar, d'adreçar-te al micròfon com estem, no? Però sents programes o veus programes que dius no t'ho estàs creient molt, això. Ja m'imagino. Però és que jo dic que la frescor o la naturalitat és probablement és el dorado, no? El que busquem tots, que alguna vegada freguem. A mi m'agrada pensar que és prou sovint, però va molt buscada, va molt buscada. No sé què té això, que ara mateix no som naturals, o hauríem de ser-ho, però ens estan mirant, estem gravant, això transcendeix. Sempre tot va en contra de la naturalitat i hem de preservar-la. Sí, aquest artifici, no?, de saber que fas alguna cosa que en realitat no estem sols aquí parlant nosaltres, no? I és una mica l'assumir-lo. Escolta, de l'humor s'han dit coses molt grosses. Jo hi ha un llibre que sempre m'ha impressionat molt, des de la primera vegada que el vaig llegir, que és d'un tio que es diu Peter Berger, que el títol és una meravella i que està dit tot, que diu... El títol és La rialla que salva. La rialla és una forma de protegir-nos contra les coses que ens passen, per descomptat, de prendre distància... Absolutament, és una defensa, hi ha moltes frases bones, no? És la teva armadura, en fi, la trinxera des d'on estàs vivint. Viure no és fàcil, ja ho sabem, i sembla que últimament encara ens ho han recordat més, tots els aconteixements. Per tant, una actitud des del riure o des del sentit de l'humor sempre és sanadora, o almenys ho intenta, des del moment en què et treu ferro a tot. La solemnitat ens envaeix, la urgència, la pressa, la gravetat. Això és un bon desactivador. La comèdia de seguida et col·loca i dir, noi, tranquil, d'una altra manera. Ens morirem tots igual, Què ens ajuda dius treure ferro, què ens ajuda a prendre distància, a mirar-ho des d'un altre
punt de vista? Jo, mira, últimament reclamo molt introduir calma, injectar calma. Això justament ho parlava aquests dies amb la meva filla, que ara estic moltes hores amb ella, i si puc, perquè els nens d'ara... Sí, exigeixen molt. No, i neixen ensenyats, saps? Sí. Vull dir que tu li dius coses i dius, què dius, papa? Però l'altre dia es va obrir una escletxa i vam poder parlar. I justament, quina casualitat, parlàvem de la calma, del no contestar o respondre ràpid a una demanda, ja sigui de qualsevol tipus, d'un missatge de, escolta, vols fer això? I si no contestes et diuen, però... Què et passa? Has rebut el missatge? I llavors li deia a la meva filla, és que a vegades hem de pensar una mica més i no passa res si no contestes en unes hores, que això abans passava, no? Sí, quan no teníem el mòbil a sobre. Clar, no? Introduir calma crec que dona un oxigen que relativitza i col·loca les coses a la mesura que són. A vegades algunes són molt greus, però no per la urgència les arreglaràs. I, bueno, en fi, jo sóc molt defensor d'una certa calma, o patxorra, que és una paraula que m'agrada molt. I molt expressiva. Sí, molt mediterrània, també, bueno, ja ho anirem parlant, això. Que no vol dir passivitat ni borrar-te del tema, sinó deixa'm pensar, perquè no sóc un ordinador, i vull processar això, no? És una mica contracorrent, això, no? Sí, suposo que sí. En realitat, perquè el ritme més aviat és tot el contrari. Sí, però es pot fer, eh? S'ha de fer. S'ha de fer, es pot fer. Crec que... Mira, ara, per exemple, hi ha un codi que he notat en els nanos més joves, alguns que treballen amb mi, que, per exemple, no contesten al WhatsApp immediatament. No. I he pensat, què passa aquí ara? I m'han dit que, bueno, hi ha una generació que això de contestar ràpid... Ja està començant a canviar. Sí, dic, millor, bé per vosaltres. Sí, dinàmiques que pensem que són assumides. És com el viatge, no? Que també ens havíem acostumat a viatges ràpids, a tot arreu, i molt corrents, i ara estem descobrint el valor de viatjar a poc a poc. Sí, aprofundir una miqueta en coses, crec que és una actitud que hauríem de tenir en aquests temps actuals, perquè el consum, l'accés és el més gran de la història de la humanitat, amb un clic ho tens tot, però és que no... Com deia que l'altre dia, l'època que estem més informats i sabem menys, no?, de la història, que això és molt metafòric, no? Creus que tens accés a tot, però... La gran paradoxa, no?, que tenim tota la informació a l'abast. Jo dic als meus estudiants, abans els profes normalment el que tenien era el que sabien. Ara en saben tant o més que nosaltres ells. I a més ho tenen a tic de clic i moltes coses no cal que les expliquis perquè ja les tenen, abans que les hagis acabat d'explicar. Per tant, la digestió de les dades, del coneixement, reposada, no és una gran... És senzillament aprofundir una mica més. I ara, per exemple, faig una cosa, m'agrada molt llegir biografies, ens estic en biografies, però de seguida el ritme dels temps fa que, bueno, llegim ràpid i comencem una altra. I ara he parat i dic, bueno, a veure un moment, vaig aprofundir una mica en aquest personatge, consulto 4 coses que deia el llibre, ara, per exemple, estava llegint una biografia d'Elton John, no? És inabarcable, Elton John. Aleshores penso, bueno, més enllà de llegir-lo, per què no tiro una mica per algunes coses que m'ha dit en el llibre, un concert a tal lloc, per això serveix la informació. Fas un clic i veus el concert. I anar estirant una mica les coses, o veure el concert. Que quedi alguna cosa. Ell fa referències de músics, doncs hi vaig una mica i tal. Per tant, hi ha com com en diuen ara, una expansió del propi llibre que em sembla interessant aplicar a qualsevol cosa de la vida. No? Escolta, Andreu, jo sóc fan del Terrat des de finals dels 80. Jo començo a treballar, a més n'era addicte, i era d'aquests programes, com segur que saps que no sóc l'únic que t'ho deu haver dit, que no només s'escoltaven, sinó que pràcticament la conversa durava tota la setmana amb aquells que ho escoltàvem. A mi sempre m'he preguntat com és perquè estem parlant de fa 40 anys, quina és la clau per continuar connectant d'aquesta manera tan intensa com al començament? Segur que no hi ha una única fórmula. No ho sé molt bé, no et puc contestar. L'únic que puc transmetre és una sensació d'enorme felicitat o, com dir-ho, de plenitud, i penso molt últimament, més ara que he tornat d'estar vivint a Madrid uns anys, i constatar que la connexió amb el públic segueix, no? I aleshores suposo que és que m'he fet gran, que sí, això ho podem confirmar, però sí que poses en valor les coses i dius, ostres, de tants anys, no? I encara anar pel carrer i la gent, escolta, no sé què, fas un monòleg a TV3, que bé que has tornat. És molt emocionant, és molt bonic. Suposo que respon a una trajectòria en la que no hem parat de fer coses, i m'agradaria pensar que el que deia al començament, que totes han estat fetes amb molt de carinyo i molt de respecte
començant per tu mateix, però per l'espectador. No hem fet... Home, hem tingut, evidentment, alguna errada, bastantes, però en general hi ha una línia com bastant sostinguda de treball i d'energia posada. I això suposo que la gent li arriba i diu, doncs mira, més enllà de la marca inicial dels 90... això després s'ha de seguir. Quanta gent es va quedant en una bruma, no? I va desapareixent o diluint, i estar actiu, ser contemporani, que és una cosa que m'obsessiona a mi, més que ser modern, ser contemporani, és molt emocionant comprovar-ho. Sí. I és el que també m'empenya, t'he de dir que ara que tinc projectes nous, penso, bueno, mentre això tingui sentit, no? Perquè un comunicador, quan ja no hi ha retorn, és quan no funciona, no? Sí, I també és la capacitat de reinventar la fórmula, no? Perquè hi ha algunes constants que jo diria se poden recórrer, no? Malgrat que són formats diversos, és ràdio, és televisió, és altres formats, però hi ha alguna cosa que persevera? Bueno, mira, ja persevera la teva manera de ser, però també hi ha com una espècie de codi marcat amb la gent que crec que pot entendre la gent de dir, mira, jo he començat molt jovenet, jo seguiré tirant i aniré madurant. Jo ara, per exemple, ja no faig la mateixa comèdia que l'any 90, no? Sí que hi ha coses que es mantenen, però jo crec que he madurat a la vista, no? M'he anat fent gran a la vista, com la vida mateixa, no? I aleshores... bueno, la gent diu, mira, aquest és com la família, s'ha fet més gran, no? Arribarà un moment que diran, que gran que s'ha fet, no? Però... Se n'ha adonat i s'ha fet gran. Però continua havent-hi aquest element una mica gamberro, que estava des del principi, no? Que jo crec que és una variant molt particular del tipus d'humor que tu impulses. Mira, això m'agrada que ho diguis perquè a mi és un tema que no m'obsessiona, però sí el tinc molt present i ho comento molt amb els meus companys més propers. Fins i tot alguns se n'han adonat. Em deien, escolta, pot ser que siguis més gamberro ara que abans? I dic, sí, perquè aquest sí que és un compromís potent amb l'ofici. No d'acomodar-te, de dir, bueno, això aquí no entro perquè és clar, sinó sempre una incomoditat que va associada al gamberrisme, perquè lo fàcil és ser neutre i anar tirant. I no buscar-se problemes. Però, per exemple, recordo l'últim monòleg que vam fer per TV3, que era el retorn, i el meu equip vam parlar i vam dir, jo els hi vaig dir, nois, jo vull anar una mica més enllà. Vull fer una dissecció de com m'he trobat el país, el món, tal, que correspon a un senyor de més de 55 anys i que crec que tinc ganes. Això és una mica incòmode, perquè el fàcil seria, jo t'explico costumbrisme, la meva filla, quan vaig al dentista, tot això s'ha fet grans carreres. I tant, basat en això. Basat en això. Anar una mica més lluny és més incòmode, però a mi m'agrada més. I sempre anar com tastant fins a on pots arribar, perquè ja per acabar, em sembla bastant interessant que un còmic que es va fent gran i cada vegada és més pallasso. O sigui, com que tu també penses, dius, bueno, jo és que un dia em moriré, saps? Doncs jo la liaré bastant, fins al final. I m'agrada això, no sé per què, tinc a la imatge grans comediants internacionals que de grans eren molt gamberros i m'agradaria ser així. És al revés del que pensaries, no? Ara, quan ho deies, a mi me recordava... El Tapia sempre parlava d'un artista japonès, que és Hokusai, que deia que als 90 anys, als 90, és a dir, pràcticament al final de la seva carrera, deia, ara començo a saber pintar una línia recta. Que dius, hòstia, el que esperaries és que això fos el començament de tot, no pas al final. I també una mica pel que deies, també... Bueno, no és del tot exacte, hi ha una pulsió de dir sempre aprenent, que això és veritat, i s'ha de dir, i la gent jove que ens vegi o ens escolti, o anirà veient en els anys, que dius... Hi ha un moment que creus que ja saps molt, i de repent ja vas com desaprenent. Dius, ostres, però què passa aquí? És cert que per dins hi ha un ofici, una experiència, una capacitat de reacció, però l'aprenentatge és continu. I en la comèdia, seguir aprenent, suposo que deu ser no parar mai d'arriscar una mica més i anar més lluny, no? Bueno, mentre puguis i tinguis ganes, endavant. Endavant, no? Segurament hi ha poques coses que reuneixi més que riure pel gats. Sí. Jo sempre m'he preguntat que té molta importància, ara en parlaves, de la importància del respecte als destinataris, crear comunitat també, el sentit de l'humor, fer comèdia, i tu això ho tens molt present. Sí. Home, jo, el que et deia abans, jo tinc la sensació de que sóc com una mena el gendre de Catalunya, no?, que s'ha anat fent gran. El gendre, no el cunyat, eh? No, prefereixo gendre, tot i que jo tinc un molt bon cunyats,
Però, no, sí, que efectivament crea comunitat, crea vincle, no? Una de les coses més boniques que em diuen és, doncs, mira, jo et veia als anys 90, et segueixo veient, i ets com de la família, no? Ets aquella persona que et dona una certa garantia de passar un bon moment. Això és molt bonic i també et dona molta responsabilitat, no? De dir, bueno, estem a l'alçada d'això. Però sí, crea comunitat, crea vincle, sí. És clar, tu vas començar amb la ràdio i continues fent-ne. Sí. Parlant de 40 anys, malgrat altres Sí. coses, però la ràdio hi és sempre. Sí. Ara que ja sabem que la canalla jove la tele no la mira, Sí. perquè els sembla com un aparell del neolític, Sí. amb la ràdio, curiosament, té una força Sí. que és com si s'estés reinventant davant dels nous formats una altra vegada, no? La ràdio és al·lucinant i justament d'això pensava aquests dies, és que ara estic bastantes hores sol i penso una mica massa tot. I, bueno, mentre pinto em poso música i és un procés com bastant xulo de reflexió. I justament pensava ahir o abans d'ahir, deia, mira, saps què? Al final tu saps que ets locutor. Perquè saps que de tant en tant els escriptors els hi pregunten, però vostès, que crec que això ho va dir Montalbán en una roda de premsa, va dir, jo sóc poeta. Perquè poeta seria la destil·lació pràcticament de l'escriptor, no? El més bàsic. Doncs jo crec que, adaptat al meu ofici, jo el que soc locutor. És a dir, des que era jovenet anava a un lloc on hi havia un micro com aquest i inventava mons, parlava, tal. He anat, he vingut... És cert que he fet molta carrera televisiva, però sempre la marca genètica de ràdio l'he portat dins, no l'he pogut treure. I això em fascina, perquè penso que té una força aquesta professió. Perquè ara tu i jo estem aquí com fa 100 anys. No ha canviat massa. Sí, ara justament, mira, Ràdio Barcelona arribarà als 100 anys ben aviat, no? I veus fotos i veus uns senyors amb uns espais molt buits, també, i amb un micròfon una mica més rústic que aquest, però, esclar, és que no s'ha mogut l'ofici. És parlar per aquí, arribar a una gent que ara ens està escoltant per auriculars. I segurament a través del mòbil i d'una altra manera, i ja no hi ha... No, l'aparell de ràdio ja segurament no és com ha durat durant dècades, però és igual, perquè això era el menys rellevant, no? Bueno, mira, va més a favor de l'experiència ràdio l'avanç tecnològic, és a dir, abans la ràdio se sentia malament, una ràdio grossa, a la cuina, al menjador, escolta, què diuen? O els cotxes. Ara et porten aquí l'orella amb un so perfecte, per tant el missatge encara pot arribar millor. Jo crec que això és immortal i no s'acabarà mai la ràdio. Això és molt important. Nosaltres des d'Òmnium, que ens hem dedicat també en els darrers mesos a conèixer una mica la situació de la llengua catalana... Escolta, perdona, jo tinc un premi Òmnium Cultural. Ho sé. Ho saps, no? Ho sé, i de referència com a comunicador. Una nit de Santa Llúcia. Exacte, com a comunicador. Que bo, que bo. No, te deia que ens hem fet com un mapa de la situació de la llengua catalana i, curiosament, en l'àmbit de la ràdio, la llengua catalana gaudeix d'una salut de ferro. És a dir, així com en altres àmbits no podem ser tan optimistes, la ràdio és com una perseverança que no abandona, és a dir, continua sent lideratge en català, hi ha grans aixòs. A què es deu, això? Té molt bona salut. Mira, és molt bona reflexió, no l'havia fet. Jo que sí havia constatat, i no em canso de dir-ho, és la gran qualitat de la ràdio en català. La ràdio feta en català a Barcelona és la millor d'Espanya, però això no es diuen de mèrit d'altres, ni per... Bueno, en fi, és una observació, jo t'ho puc dir que he viatjat molt. Una constatació. Una constatació, la modernitat, molts conceptes que treballa la ràdio en català la fan la més avançada, en periodisme, de tot tipus, en muntatge musical, en la pròpia concepció dels programes, és molt bona. Home, això ha connectat amb la gent sempre, i no deixarà de fer-ho, perquè la comunitat segueix escoltant molt la ràdio en català. Molt, amb una gran fidelitat. I d'altra banda, en el perfil estrictament de l'humor, tu has fins i tot dibuixat una certa genealogia, no? De Capri, Sant Pere, Eugenio, Rubianes... Te sents una mica també, jo no diria hereu, no? Però dintre d'aquesta gran tradició, no? Sí. I hi ha alguna cosa específica en aquest humor català? Que sempre diuen que som tan seriosos, no? No ho sé molt bé. Jo em vull sentir d'autor més que hereu, tant de bo pogués ser, però sobretot des de petit m'agradava molt, això m'ho van ensenyar a casa, a valorar els precedents, no? Els que han vingut abans han obert camins, han obert
han creat l'estil i has de ser molt respectuós. Això a casa molt m'ho deien. I a mi sempre m'ha quedat. La gent gran que segueix fent l'ofici, a mi m'han provocat... Em fascina. Tota aquesta gent ho van fer, els hi vaig dedicar un programa a Televisió Espanyola... Sí, van fer humor en temps difícils, molt difícils. Molt més complicats que ara. Moltíssim, de tot tipus. I personals, socials, jo no sé com ho feien. Vull dir, vaig acabar aquell programa i vaig pensar, tu ets un privilegiat, em deia a mi mateix, però tu no pots queixar de res. O sigui, has viscut en prosperitat i en mitjans tota la vida i en llibertat, no? Aquell sí que ho tenien molt fotut. No sé si hi ha un cert vincle, hi ha teories per tots els tipus. Jo sí que crec que l'humor és molt de la comunitat, no? Hi ha uns codis entre nosaltres en els quals ens reconeixem. Sense que calgui dir-lo, segurament, no? Sí, exacte. Jo puc fer inclús humor en idioma castellà i ser humor català. Pot ser-hi, l'Eugeni ho feia, no? Sí. De fet, jo faig una carrera ara a la SER que crec que hi ha algun cert surrealisme, escepticisme, en sec molt pallasso, que podria ser humor català, o almenys jo no l'associo tant a d'altres còmics. Està clar. És Andreu Buenafuente, però és també tot el grup de gent amb la que has vestit tots els projectes. Hi ha com una mena d'univers terrat. Alguns se'n mor ja, Ho sé, i altres tenen una molt gran vida. Pocs, gràcies. I no sé, jo penso en casos com el del Follonero, que va ser molt visionari. Avui a les xarxes sembla que pràcticament Folloneros, si vols ser algú en el món de les xarxes, ho has de ser una mica. Però en aquella època, la d'un personatge tan incòmode com era ell, també va suposar una mica un trencament, no? Sí, doncs allò, mira, la curiositat és que neix d'una casualitat, com sempre. A mi m'agrada pensar que sempre he tingut l'orella molt posada en coses que aparentment ningú veu i aleshores, però no com a mèrit, com a vici quasi, i incorporo tot a l'ofici. I estàvem fent uns assajos per un programa de TV3 el 2004 i jo provava actors, com sempre faig, que provo coses, i hi va haver el José Corbacho, actor també, que va fer com un paper de provocador des de la grada en els assajos. Impressionant. Sí, jo vaig provar un noi i tal, que no ens va acabar d'agradar, i l'any demà, el següent assaig, diu el Corbacho, que no ha vingut aquell tallant, no? Que no el portes, estàs equivocat, I vaig dir, mira, aquí hi ha un filó. Hi ha una eina, no? Que és una persona en la grada que et talla. Que t'interpel·la. Doncs mira quina tonteria, d'aquí neix, i ja ho faig jo, no sé què, un guionista. Però hem provat tantes coses que moltes no han sortit bé, Ja m'imagino. I les que surten bé estan tastades, diguem-ne, no? Sí, és l'èxit de la perseverància, Està clar. Quan em diuen això. Escolta, Andreu, hi ha un gran debat que és si ens Hi ha un gran debat? De què? Com en tantes altres coses, no? fotis, que qualsevol qüestió se converteix en un cataclisme, no? Sí. Ens en podem riure de tot, perquè ara sembla que també l'abans en tantes coses sembla que hi ha qui li fa perill o risc o no se sap què, de que hi ha algunes coses que haguessin de ser intocables. I entenc que això és una autèntica defensa, que l'humor s'ha de poder fer de tot. S'ha de poder fer de tot, sí. Jo, mira, justament estava veient aquest matí un tall de vídeo de John Cleese, mític Cleese, que fa una asseveració sobre els límits de l'humor impecable, molt en el seu estil, i subscriveixo absolutament. Jo, per dir-t'ho ràpid, crec que l'única frontera és el dolor aliè. No, aquí no neix l'humor. L'humor cruel, no? Que és el que no és humor ja del tot. Però només és una qüestió de temps, dóna-li uns minuts, unes hores o uns dies, i ja el propi patidor ja està necessitant fotre-se'n, i ja està. I tot el més... És molt curiós el que ha passat, perquè ens hem passat de frenada. Estem construint un món millor, evidentment, que és respectuós amb les minories, amb la gent, amb els col·lectius amenaçats, perquè abans es feien bromes que no és que fossin... és que eren dolentes, és que eren molt injustes. Dolentes com a bromes. Sí, home, sí, vull dir, no, en fi, no cal ni dir-ho, tots ho tenim a la retina, sobretot els més grans, no? Bueno, però hem corregit això, hem dit, és evident que una broma masclista no té cap gràcia, però cuidado, no ens passem de frenada, no? No em diguis tampoc tot el que puc fer o no. Jo ja ho sé. Jo ja ho sé que no puc fer una broma masclista, no estaria en aquest món, no? Està clar, que és quan s'entren el dolor dels altres, que és una bona manera de tipificar-ne la línia. Sí, molts s'apunten a dir, bueno, però ara et tindré ben acotat, a tu, comediant, perquè ets una amenaça. I jo sempre dic, no, el còmic no és l'amenaça,
del món no és l'amenaça. No, N'hi ha d'altres no molt menys. pitjors, I de més greus. poderosos, sí, I de més greus. insensibles, però el comedià precisament no. Escolta, Andreu, acabem amb un pim-pam-pum de preguntes del Vinga, va. qüestionari Proust, que Som-hi. són preguntes molt curtetes amb les respostes que te passin Vale, pel va. cap directament. Què és el que et fa riure més? Els nens, la primera resposta i acció d'un nen sense pensar són clowns en estat pur. I una idea de llibertat. Perdona, una Idea de llibertat. Una idea de llibertat. Una platja amb el telèfon apagat, que no faci molta calor i que tingui el dinar reservat i el cotxe no massa lluny. No demanes poc. Home, bueno, escolta, m'has demanat... És completa. El teu lema. El meu lema és il·lusiona't amb el proper, no? O per sintetitzar-ho més, val més tenir projectes que tenir records, no? Perquè això et fa estar viu en el dia, no? Està molt bé. I abans me n'has parlat, que donaràs molta guerra, abans de cascar-la. Sí, home, sí. La pregunta del qüestionari Proust més complicada. Com t'agradaria morir? Com m'agradaria morir? Hòstia, dormint, però s'ha descomptat. Si pot ser... No a la migdiada, perquè a mi m'agraden molt les migdiades i, hòstia, és una putada donar aquest disgust, però a la nit i que no pateixi la gent que m'envolta. Andreu, moltíssimes gràcies per aquesta estona i tanquem el parèntesi. A Molta vosaltres. sort amb els projectes en marxa. Gràcies igualment. Adéu.